Molt bé, companys, us vull presentar a la Marta Minguella, que és una amiga i companya de lluites. La Marta és mestra i està en una participació molt activa en les últimes llistes, les últimes lluites per les retallades d'ensenyament. Com sabeu, l'educació i la sanitat són els dos grans temes, serveis socials i tal, que ara estan retallant. Aleshores, en un moment donat, ja us explicarà ella, no sempre han pogut mantenir la unitat sindical, però sí que s'han mantingut fidels a una línia determinada de lluita que pensem que ha donat bons resultats. Per això ja us explicarà millor. Gràcies. Bueno, començo introduint un tema que és molt diferent del que parlàvem abans. Ara tocarem de peus a terra i parlarem d'un tema que no és gens encoratjador ni és gens agradable, que és el de la privatització, el procés de privatització de l'ensenyament públic. Aquest tema, doncs, clar, el sector d'ensenyament té molts paral·lelismes amb el sector de sanitat. Sabem que ja fa anys van posar la vista, els grans inversors van posar la vista en aquests sectors i van decidir que d'aquest sector en traurien negoci. I això és el que estem patint actualment, tant sanitat com educació. Estarem d'acord que són dos pilars bàsics perquè qualsevol persona tingui un benestar bàsic i un plenament en la societat. El que és l'habitatge, el que és l'alimentació, el que és l'educació, el que és la sanitat. S'han de garantir en ple dret perquè puguem parlar de partida d'igualtat de condicions. Una altra cosa que volia dir és que jo havia preparat una sèrie d'imatges perquè havia vist una encerra des del principi que teníem un projecte i pensat que parlarem a partir de les imatges. Com que també me sento molt més còmode aquí, que és molt més familiar, etc., doncs el que hem fet és fotocopiar-ho i a mesura que vagi parlant, doncs ho anem passant, i així podeu visualitzar que diuen que una imatge val més que mil paraules, però en aquest cas haurem de substituir les imatges per paraules. Si recordem el que va dir ja fa uns anys el Boi Ruiz, va dir que en un moment, i segurament corrobora ara, segurament podríem afirmar que corrobora ara, que la salut no és un dret, és un bé privat, no? Cadascú s'ha de fer càrrec de les seves malalties, de les seves herències genètiques que li porten doncs, qualsevol atenció mèdica, etc, etc. Doncs això també ho podríem traslladar, no s'ha verbalitzat d'aquesta manera des dels que fan polítiques al Departament d'Ensenyament, però ho podríem traslladar a lo que és el sector d'educació. Però abans de començar, voldria fer una pregunta, sense prejudici moral ni res. Vosaltres viviu que el Departament d'Ensenyament està fent retallades? O sigui, sí, eh? Teniu la sensació de que hi ha un procés de privatització a dintre del Departament d'Ensenyament? Hi ha un... vosaltres, no? Segurament famílies, pares, mares o no, etc. Però això s'està visquent jo estic a dintre del Departament d'Ensenyament, llavors ho visc amb, no? Directament. Jo crec que això una mica la universitat. Yo me doy cuenta que cada vez las tasas en la universidad suben más. Entonces, claro, si las tasas en la universidad suben más, cuando hay otros sitios, por ejemplo, otro día decía, no sé si era en Andalucía, iban a bajar las tasas universitarias y eso. Mi pregunta es, ¿por qué en el sur las bajan y aquí las suben? No lo entiendo. De eso también hablaré cap al final, del tema de las tasas universitarias. I a banda d'ella, que sí que ho viu directament perquè té filles a la universitat, ho viviu com... O sigui, jo, per exemple, sense ser molt usuària o sí de la sanitat, doncs sé perfectament el que està passant a la sanitat, no? Perquè ens trobem, si me'n vaig a buscar una visita mèdica, doncs me la donen fins al cap de 8 mesos i llavors l'emprenyament és directe, no? Aleshores, aquesta reacció no la tenim a dintre del sector de l'educació, perquè totes les persones que tenim un fill, etcètera, al matí deixem el mes a l'escola i l'escola, doncs, per dir-ho d'alguna manera, s'absorbeix. No? Les condicions que hi ha allà dins ja és una altra cosa.
jo penso que aquest sentiment que no es traspassa de que realment s'està privatitzant i que realment ens estan retallant per l'ensenyament públic, doncs això ens fa molt mal. Ens fa molt mal per la capacitat de reacció que podem tenir. Vull dir que avui esteu aquí col·lectivament fent una lluita justa, una lluita que s'hauria de traslladar, hauria de ser col·lectiva, perquè tant la sanitat com l'educació són un bé comú, s'hauria de traslladar a tota la població, ho hem de viure així, l'educació passa exactament el mateix. Però penso que tenim aquests elements en contra de que la població no està visquent realment el que està passant internament. Aleshores, si jo ensenyo aquesta foto d'aquí, ¿vale? Ja que no... Algú que la veu aquí? Ara he tocat la primera. Disculpa de la font. Si jo ensenyo aquesta foto d'aquí, veient, ara us la passaré, una consellera d'ensenyament, que per cert és l'Ocenca, veiem el logo de la caixa darrere i veiem el Lluís Font aquí assegut, que Lluís Font és el president del Consell Escolar de Catalunya, exdirectiu dels jesuïtes i de la Fundació Blanquer. O sigui, aquestes són... És una imatge molt gràfica que ens ensenya el que està passant, no? Una consellera d'ensenyament hauria de defensar el sector públic, perquè aquesta xerrada està encarada a defensar el sector públic de manera unívoca. Vull dir, ara explicarem per què, vale? Vull dir que si algú no s'adapta a aquesta línia, doncs el convido a escoltar també perquè sàpigui els atacs que estem rebent, no? I quan parlo del sector públic, doncs ensenyament igual que sanitat, s'ha viscut aquest procés que tenim de manual per privatitzar un sector públic. Quin és el manual? El vivim molt directament. El manual és: deixes d'invertir fins que es deteriori i baixi la qualitat. Des de l'administració solien amb el capital, amb els inversors, i deixen d'invertir. Llavors, com que hi ha baixada d'inversió, comencem a dir a la gent, amb l'ajuda dels mitjans, evidentment tenim uns mitjans aliats, que fan veure que el sector públic es deteriora perquè és inviable. Llavors, què passa? Els meus amiguets de la privada, doncs, entren en la privada. Això són paral·lelismes dels dos sectors. I això és el que està passant al Departament d'Escola. Veiem molts mitjans que ajuden a que això es consolidi, que aquesta idea es consolidi. I llavors què anem veient? Cada vegada que hi ha un període de preinscripció, titulars als diaris, surten suplements, les millors escoles de Catalunya. Mai hi ha escoles públiques. Mai hi ha. I si són per anècdota. L'any passat, des de la CGT Ensenyament, ho vam denunciar perquè el diari de Tarragona creia el suplement d'educació en el període de preinscripció eren tot les escoles concertades, que ara explicarem com funciona això, les escoles concertades, però el titular, la dedicatòria, diguéssim, l'article d'opinió principal el feia la directora dels serveis territorials d'ensenyament. És a dir, ella es presentava allí, que és ella qui hauria de defensar el sector públic, i presentava com a millors escoles de l'altre. Quan això és una fal·làcia ho podem demostrar, i ara ho veurem. Altres titulars que també veiem als diaris. Doncs fa poc, aquest hivern, a l'Hospitalet de Llobregat va sortir una escola amb uns resultats molt alts, i era una escola que estava en un barri amb dificultats socials. Doncs el titular era el miracle escolar a l'Hospitalet. Sí, miracle escolar, perquè era una escola pública. Si parlem d'escola privada, no, és el mèrit del professorat, etc. Si parlem de la pública, hi ha un miracle. La criminalització del professorat, tot això surt constantment als mitjans de comunicació i ajuden a construir aquesta idea que la pública no serveix perquè entri els serveis privats. Això, aquests titulars també estaven bé. Això és una mica rotllo, ho deuen anar passant. És la manera que tenim de substituir. Com notem també aquest procés de privatització? Evidentment, quan un govern vol que les coses funcionen, hi ha d'invertir diners.
és que no hi ha discursos, ens sentim cada dia, cohesió, etc, etc. Però si no inverteixes diners, doncs les coses de miracles no n'hi ha, no? Aleshores, si nosaltres mirem a la despesa de Catalunya, la despesa del PIB, la inversió que fa en educació, doncs estem a la cua, estem a la cua invertint molt per sota fins i tot del que marca la llei, del que marca la llei d'educació catalana, que és una llei que no hi estem a favor, però com a mínim, ja que marca una inversió que és el 6% del PIB, doncs que hi havia. Doncs no. Catalunya està invertint un 2,91% del PIB. Quan ens mirallem amb Finlàndia, etc., són països que estan invertint cap al 10%. Vull dir que, clar, ens mirallem només pel tema de funcionament, però no pas pel tema d'inversió. Sense anar més lluny, també, ara s'han aprovat els pressupostos de l'Estat. Aquí una, passaré una gràfica, passo dos, una que és la de la comparació del PIB i l'altra és la evolució de la despesa en sanitat i educació. A més és que estan els dos sectors. Llavors, passo per tot el món. Doncs la despesa en educació, després ja anirem fent el que fa la Generalitat, però en aquest cas, com que s'acaben d'aprovar els pressupostos de l'Estat espanyol, és la inferior en els últims 20 anys. O sigui, en els últims 20 anys ha caigut, si veieu aquí baix, si ja hem de ser. Doncs ara estem aquí baix. El 2000, aquesta gràfica, ja no, comença el 1995, la despesa es fa la educació, la educació, aquí tenim salut, eh? En salut també hi ha una baixada important, ja ho veies, ara ho veurem. Però en educació ja és baixa fins a un 20%. Aleshores, comença el 1995 i els últims anys són del 2017 i el 2018. Hi ha les comparacions del PIB? Quines altres despeses han retallat? O sigui, quan estem parlant de retallades, estem parlant també de canalització de capital cap a la privada. I això, com ho veiem? Amb exemples també amb el tema d'infraestructura. La despesa en funcionament i equipaments de centres ha baixat també estrepitosament. Fins al punt que ara estem, per exemple, en secundària, que tenim tanta absorció d'alumnat perquè augmenta la... els anys de l'augment de la natalitat, entrant a secundària, doncs ens trobem amb molt d'alumnat que està estudiant en barracons. Vale? Aquí us poso, us dono aquesta gràfica també, que us passaré, però us volia donar les dades. Les llegiré perquè... si trobo les ulleres... Doncs, sabeu qui es reparteix el pastel del negoci dels barracons a Catalunya? Se'l reparteixen Dragados i el Greco. Doncs, Dragados és... pertany al grup... Dragados pertany al grup ACS, dirigit pel conegut Florentino Pérez. Justament el 6 d'abril del 2016 es va publicar al DOC la última compra de barracons per un valor de 8 milions d'euros. Això és una altra de les situacions que es donen a dins del grup. Abans de donar les següents dades, volia explicar una mica, perquè igual no es té prou clar com funciona això de l'ensenyament. És a dir, la LEC, quan es va aprovar un sistema educatiu català. Aquest sistema educatiu català el que va fer va ser legitimar l'escola privada concertada. En diu concertada, però és privada. Un 40% de l'educació de Catalunya està sota les mans de la patronal. Llavors, què fa la LEC?
doncs, legitima l'existència com a aquestes escoles pertanyen al sistema educatiu català. Això què vol dir? Transferència de fons públics cap a capital privat. Són patronals privades les que estan portant les escoles concertades, que són privades. El que passa és que li diem privades concertades per diferenciar-ho del que és privada privada. Privada privada és l'escola com a internacional de Salou, que és la privada que la paga totalment, la financien els pares amb les seves altíssimes quotes. I el que és la privada concertada és aquesta que té subvenció del Departament d'Ensenyament i que cada vegada està més afavorida. I aquestes dades, per demostrar-vos que està més afavorida, les veiem molt clarament amb el que són els pressupostos d'aquest any, de la Generalitat. La Generalitat, no sé ni llegir el número, unes xifres econòmiques. La Generalitat, des del 2010 es van aplicar les retallades més flagrants al sector d'educació. Pensem que ara, des del 2010 al 2016, el sistema educatiu ha absorbit uns entre 8, crec que al voltant de 90.000 alumnes. Doncs, què està passant? La despesa per part de l'administració, per part del Departament d'Ensenyament, la despesa no la inversió, perquè no hauria de ser una despesa, és una inversió, no? El que s'hauria de fer, considerar, cap a l'ensenyament públic és un 23% inferior que el 2010. La despesa cap a l'ensenyament públic. En canvi, la concertada té 5 milions d'euros més al pressupost de l'any. 5 milions d'euros. Tenint en compte que la concertada no està fent els deures que li toquen, perquè clar, si tu tens una transferència de diners públics, doncs treballa amb les mateixes condicions. Seria el mínim, no? El mateix alumnat amb dificultats socials, el mateix nombre d'alumnat amb dificultats socials, el mateix nombre d'alumnat immigrant, que no vol dir que això sigui negatiu, simplement que s'ha d'invertir els diners perquè es necessita una atenció extra, no? Per tant, què està fent la pública? Pues una cosa que també està passant a sanitat. Doncs el personal que hi treballa és que està assumint el manteniment de la qualitat. Perquè clar, si anem a mirar resultats, al final els de la pública són molt bons. Per tant, la feina que està fent el personal de la pública és molt bona, igual que està fent el personal sanitari. Però bueno, ara potser ja comença a ser hora de dir prou a que assumim nosaltres com a personal, que per això esteu aquí també avui, no? Nosaltres com a personal, unes detallades que estan beneficiant primer els amigues de la privada, unes detallades que fan augmentar les desigualtats, perquè clar, quan estem parlant de l'educació concertada, i estem parlant també de que no observem el que estàvem dient abans, tenen la mateixa matrícula d'alumnat amb dificultats socials. Aleshores, això que fa, com diu la Cecília Bayo, que és una mare molt activista dintre del Departament d'Ensenyament, penso que és membre de l'Assemblea de Gràcia, ella diu que la privada concertada és una arma de segregació massiva. I és així, i a més això ho diu també el síndic de Greuges, que el curs passat, l'any passat, el 2016, el síndic de Greuges va treure aquest informe en dues fases: la segregació escolar a Catalunya, la gestió del procés d'admissió d'alumnat i la segregació escolar a Catalunya, condicions d'escolarització. Aquí alerta el Departament d'Ensenyament de les desigualtats que es generen per un dels motius, i aquí entren els ajuntaments, pel sistema de matrícula escolar. O sigui, ells el que estan dient, des del síndic de Greuges està dient, s'hauria de canviar un 50% d'alumnat de centres perquè hi hagués una real igualtat de condicions. Perquè si la concertada existeix, doncs que sumessi això. Bueno, nosaltres no volem que existeixi perquè generarà sempre desigualtats. Però en cas, com ara està passant, si existeixi, doncs que assumeixi les igualtats de condicions. I això és possible fer-ho. Hi ha ciutats on està passant, per exemple, Olot i Banyoles, són dues poblacions on l'Ajuntament s'ha implicat i ha treballat amb tots els sectors
i he fet implicar la privada perquè tingui el mateix número d'alumnes de tots els barris, tant immigrant com de barris amb més desigualtat social, i estiguen repartits igual. Què vol dir això? Clar, tu amb un pare o una mare no li pots dir que porti el nen a un centre que està a 5 o jo què sé, molt lluny de casa teva, perquè no va bé per la teva infraestructura. Però sí que et poden posar, perquè això no passi, et poden posar un transport escolar perquè t'hi acostin. I aleshores, clar, el que està clar és que són ganes, són polítiques amb ganes de canviar les coses, l'únic que farà que canviïn les coses. Una altra dada més, ara que ja sabem més o menys com funciona això del públic, el privat concertat, una altra dada més dels pressupostos de la Generalitat d'aquest any és que, pel que fa a la partida personal docent, la concertada rep un 10,4% més que la pública. És a dir, en qüestió de personal docent, la pública rep 2.364 euros per alumne i la concertada rep 2.637 euros per alumne. O sigui, està rebent més diners que no pas. És a dir, està clar cap on està anant l'educació, encara que no ho estem vivint. Està clar. No? Perquè els números canten, les intencions són clares. No? Altres dades que ens fan veure què està passant a dintre del Departament d'Ensenyament, com s'està donant aquest procés de privatització. Mireu, el curs 2010-2011 s'invertien 8.189.460 euros en la formació permanent del professorat. Ho torno a dir, 8.189.464 euros. Al cap de 4 anys, el 2014-2015, segurament no acertareu, si digueu una xifra. 100.000. He estirat una mica més avall, però vamos, ara ja estaria amb menys i tot. Al cap de 4 anys, la inversió era de 181.000 euros. És a dir, la reducció en despesa de formació permanent pel professorat és de en 4 anys va ser d'un 97%. Què vol dir això? Un procés de privatització. Des de que va passar això, els correus de les persones que som docents, els correus electrònics de la feina, no parem de rebre correus d'empreses que ens ofereixen formació permanent. A més, això també implica una precarització de les condicions laborals del professorat, perquè jo quan vaig arribar a ensenyament podia anar a fer, no moltes, però algunes hores, a dintre del meu horari laboral, que seria molt lògic, perquè m'estic format per invertir en el meu sector educatiu, en el que estic treballant. Doncs no, també ja s'ha tret i ho ha de treure per el meu horari laboral. Els pressupostos d'aquest any no contemplen diners per formació permanent. O sigui que ja hem arribat. Això alhora, mentre estan fent unes operacions de màrqueting que van començar ja el curs passat, però que aquest any s'estan desenvolupant més i això ho tiraran endavant perquè és aquella foto que teníem la caixa darrere, que ens presenten una gent que semblen experts en educació, es diuen experts en educació, i presenten una cosa nova que es diu l'Escola Nova 21. I què passa a l'Escola? Escola Nova 21. Okay. Ens enviarem a l'Escola. Ja, no, que... I l'email aquí mateix avui. Ja, doncs mira, l'Escola Nova 21 no és altra cosa que anar cap al camí de la privatització de la ciutat. Què passa? Jo conec molta gent amb respecte... No, no, s'hi apunten. No, no, el que passa, no et dic que no sigui pública ni si han afegit escoles públiques, si han afegit escoles concertades. El que passa és que, clar, també hi ha molta necessitat. O sigui, tot el professorat, si ens han tallat la informació, si ens han tallat... Vull dir, busquem maneres de trobar-nos. Nosaltres, per exemple, el sindicat d'ensenyament, deixem de ser una ella, que som una secció sindical, doncs cada any, des de fa 6 anys, estem muntant les jornades educatives que hi tenim 70-100 persones que s'hi apunten perquè hi ha una necessitat del professorat per trobar-se i parlar i treballar. Què passa amb l'Escola Nova 21? Doncs, clar, la gent s'hi aboca perquè a més té nous concursos europeus i hi ha una necessitat de treballar. Ara, que això sigui la panacea, que això sigui la solució, o sigui, mentre estan donant totes aquestes desigualtats que estava parlant, estan presentant l'Escola Nova 21 com a la solució, allò que dèiem abans, que es munta un servei públic, deixa d'invertir i llavors ara com la solució. No? Llavors,
el que és, és introduction, és que l'educació ha de ser innovadora i tal, sí? Però és que tots els centres innoven. O sigui, els centres, igual que a sanitat, hi ha persones treballant davant de persones, no? I aleshores que ens trobarem? Doncs persones que s'impliquen més, persones que s'impliquen més, com a qualsevol sector. Però jo m'agradaria que recorreguéssiu tots els centres públics d'aquest país. És que no trobaríeu cap centre on no es fessin coses que es puguin dir innovació, si és que aquesta paraula si li pot omplir de contingut, perquè innovació què és? És ajudar l'alumne a aprendre de la manera que pot aprendre. Vull dir, és que innovar aquesta paraula, no? Se li fa una operació de màrqueting, tots, i les coses que hem fet sempre. Llavors això, si estàs allí, si estàs al club dels guais, aleshores estaràs venerat per l'escola innovadora. La que no hi estigui farà el mateix, però no serà el catàleg d'escola innovadora. No? Es començarà a crear això. Mira, hi ha principis de setembre, TV3, el que va fer 30 minuts, dedicat a això. Era un programa totalment propagandístic de que era el projecte de l'escola nova. Ni parlava el Departament d'Ensenyament. Sortien diferents escoles que s'havien adherit a lo de l'escola nova. Però clar, hi veies unes diferències tan flagrants. Sortien les escoles dels jesuïtes amb impressores 3D, etcètera, etcètera, i sorties les escoles que estan en barris amb dificultats socials, amb mares pues, que havien d'anar a fer l'entrepà perquè si no hi ha molts nens que no mengen. Vull dir, si no eliminem primer les desigualtats, no podrem parlar de res més. I l'escola és un canal per fer-ho. La persona que ho promou és el president de la UNESCO de Catalunya, no? Del centre UNESCO, que no és la UNESCO. Bueno, ja. Aquesta persona, podríem donar un detall del seu currículum de portes giratòries, de tots, o sigui, aquí hi ha el centre UNESCO, hi ha l'obra social de la Caixa, hi ha, Ernest, ajuda'm, que no pot ser de memòria, el centre UNESCO, l'obra social de la Caixa, el de l'escola Nova 21. Fundació d'escoles cristianes i les patronals de les escoles centrals. La Fundació Bofill, també. I si tu vas mirant els càrrecs i la gent representativa d'aquests llocs, veus que tots, o molts d'ells, han anat passant per les presidències o per càrrecs d'aquestes diferents entitats. Per tant, vull dir que a vegades que sigui el president de centre UNESCO, però tampoc, també hauríem d'estudiar una mica, perquè és una cosa, quines connexions d'aquest senyor amb les empreses de formació, que també hem vist que també en té, etcètera, etcètera. Evidentment. Si vols que puc ensenyar i canviar les cares, fan una projecció... D'una pel·lícula? Sí. És l'únic que hem fet aquest any, una projecció d'una pel·lícula. Afortunadament van a poc a poc. És l'únic que hem fet. No, sí que m'interessa mirar. Sí. Vale. Molt bé, estàvem parlant del procés de privatització, també en el que és inversió de formació, etcètera, etcètera. Més coses que estan passant, coses que estan passant que potser també ens passen desapercebudes, encara que les trobem alarmants, no li veiem encara el segon sentit. O sigui, el Departament d'Ensenyament també vol participar d'aquesta tasca de seguretat, que és la detecció de radicalisme islàmic. Llavors, ha creat un protocol que es diu PRODERAI, Protocol de Detecció de Radicalisme Islàmic. A part de qüestionar qualsevol o sigui, que s'hagi generat aquest protocol, perquè és generar un problema que actualment no hi és, per després crear unes necessitats, també estem pensant en què pot portar això. I això pot portar una nova fase de privatització dintre dels centres. I no estem, això que estic dient no m'ho estic inventant, perquè els models que s'estan aplicant aquí ja s'han aplicat a altres economies neoliberals com Anglaterra. Anglaterra és un laboratori de tot el que està passant aquí. Abans ho apliquen allà i després aquí. Vale? Aleshores, què passa a Anglaterra? Pues, clar, amb el que és la formació de professorat, va policia a formar el professorat perquè tu siguis el detector de quines persones poden tenir conductes. Bé, radicalisme islàmic,
però és que a més aquí entra una altra fase de privatització. I ara estic dient, ho estic dient, perquè això ha passat a Anglaterra, no perquè estigui passant aquí, però que és molt probable que ja sabem què passarà. Que és, entren les empreses de seguretat, les empreses de càmeres de vigilància, entren les empreses, clar, tu què hauràs de fer com a centre, com tot el que s'aplica? Pues demostrar que estàs seguint aquest protocol i demostrar que l'estàs tirant endavant. Pues que et venen unes empreses que et fan un pack educatiu per a tal i tu hauràs de comprar aquest pack educatiu. I tota la línia d'ensenyament, o sigui, tot el que està tirant endavant aquest govern va en aquesta línia. Una altra cosa també molt significativa, que han introduït a secundària la matèria d'economia financera. Però clar, aquesta matèria d'economia financera, es podria fer de moltes maneres, perquè es pot fer economia crítica. Però qui són els que van a fer economia financera? Són els bancs. Són els bancs. I d'això l'Evole va fer un programa, ja fa un temps, que era escandalós. Escandalós el que passava, perquè anaven persones representants dels bancs a dir als nens, a nens que estaven molts, doncs, segurament en situació de possible desnonament, alguns d'ells, doncs els deien que el primer era pagar la hipoteca abans que menjar. Nens que sortien plorant d'aquí de sessió. Doncs això està passant. Això està passant. Ja hi ha plataformes, ja ha sortit la plataforma per intentar que tirar enrere el que és la impartició d'aquesta economia de la manera que s'està impartint, perquè hi ha molts llocs que s'està treballant alternatives. Però per què es fa això? Pues també crear consciència de que primer és el capital i després el capital, no? I no fer-nos crítics, això està claríssim. I tu abans parlaves de la universitat. Quan estem dient totes aquestes coses, per això he començat la xerrada a preguntar, ho viviu? I realment no es viu. Però els interessos econòmics que hi ha aquí darrere, realment ho demostra el que està passant actualment. I ho demostra la criminalització que s'està fent de qualsevol protesta contra el que és la defensa de l'ensenyament públic. I no cal anar gaire lluny, perquè tenim un cas bastant a prop, que és el cas que va passar el 2013 a la Universitat Autònoma de Barcelona. I això està relacionat amb el que deies. A la Universitat Autònoma de Barcelona, el 2013, hi va haver uns 200 estudiants que es van tancar el doctorat. A veure, una tancada del rectorat és una cosa molt comú dintre de la universitat, i si no es protesta dintre l'àmbit universitari ja no sé com es pot protestar, doncs hi va haver una tancada del rectorat d'uns 200 alumnes. Per què es van tancar el rectorat? Es van tancar el rectorat perquè havien augmentat les taxes universitàries un 66%. Es van tancar el rectorat perquè demanaven la disminució d'aquestes taxes, també demanaven l'aprovació d'una sèrie de mocions que s'havien aprovat al claustre de la universitat. El govern d'aquella facultat no va voler atendre aquestes peticions de cap de les maneres. La tancada aquesta va durar un mes. I què ha passat després d'això? Pitjor. Què ha passat? Què ha passat? Doncs d'aquestes 200 persones, 27 han estat denunciades. Han estat denunciades per una protesta, per una tancada. 27, són 25 estudiants. Després hi ha un professor, que és a més és el secretari general de CGT, la Congregació, i hi ha un membre del PAS. Aquestes persones se'ls demana 12 a 14 anys de presó i una multa de 300.000 euros. A veure, això no passaria si no hi hagués un poder darrere o uns interessos econòmics darrere. Sí. Sembla que, no? que els acusen de formar part d'una banda organitzada que tenia la intenció de deteriorar la universitat. Sí, una intenció política d'enderrocar, perquè clar, la persona que ha fet l'acusació és la Sílvia Carrasco, que és era vicerectora de l'estudiantat de la Universitat Autònoma, vinculada a Iniciativa, i ella, de fet, la petició del fiscal que els va arribar l'estiu passat està basada en les seves declaracions. Ara acaba d'arribar a l'obertura del judici oral
I a més, el jutge està demanant una fiança de més de 500.000 euros i si no se'ls embargaran els nòmines, etc. Clar, a més a més, se'ls demana una ordre d'allunyament de 5 anys. Això què implica? Els estudiants potser ja no hi són o que sigui, però el que és el professor, que és el secretari general de Sisotec, doncs implica la pèrdua de feina, 5 anys d'allunyament del professor. Això no hi ha cap persona que es pugui quedar indiferent, però és que no per quedar-nos indiferent vol dir que no haguem de respondre, perquè a vegades és tan bàrbar que pensem que no pot passar res i veiem que cada vegada va a més. Aleshores, estàvem parlant de privatització. La privatització està arribant, i estic vinculant un tema amb l'altre, perquè realment està arribant a uns extrems tan grans que fan que, clar, no puc dir, la petició del fiscal està derivada d'això, però segurament digues. Això dels 27, una de les coses que denunciaven és la creació d'una espècie de xiringuitos dins la universitat, que consisteixen en oferir màsters, empleus astronòmics, i part d'aquests xiringuitos estan formats tant per professorat de la pròpia universitat, i sembla que el rector i el rector doncs, havia tingut conflicte amb aquest tipus de denúncies, i precisament un d'aquests xiringuitos, que era l'escola d'Econòmics, una escola d'economia, havia estat dirigida per aquest Ballori, que és ara el director aquest de l'escola d'Econòmics. CGT ja havia denunciat quan era el director i a més era un director d'aquesta escola, havia estat nomenat per Mas Colell, si recordeu la ministra de conseller d'Economia, i aquest Ballori era el director d'aquesta escola, que era un d'aquests xiringuitos que la CGT denunciava com una mostra més de la privatització, de, en aquest cas, de l'Universitat. Per tant, part d'haver estat director d'aquesta oficina de l'UNESCO, no és pròpiament l'UNESCO, té altres càrrecs, no són tan públics. Això no vol dir que la teva escola no facin tot el possible. Moltes escoles del Baix Campus, la veritat, jo no sé fins a quin punt tot això, jo no sé, jo ara m'estic enterant, jo això ho transmetré, jo no sé fins a quin punt els pares tenen la decisió de dir creem aquest projecte en el que, clar, és que tot això, clar, el que és decidir és el Consell Escolar, clar, fins a quin punt aquests professors que han dit que sí a això, perquè clar, s'ha parlat de la Junta de... Home, estic segura que no tenen informació de tot, això està molt clar. Intenten, no? I a més, clar, és que és la manera ja de funcionar del Departament d'Ensenyament, no? De crear una obediència, un clientelisme amb els centres, i clar, el Departament d'Ensenyament té unes partides que deriven ja dels decrets, no? Però a banda d'això, doncs clar, tu te'n vas sempre al departament per dir, ostres, és que necessitaria un profe més, que tal, bueno, és suplicant, perquè vas, i això ho dic per experiència, perquè he estat en un equip directiu, no? Llavors, clar, si tu no t'has portat bé, aquest professor que demanes de més, evidentment no el tindrà, no? Llavors, clar, es crea una... Aquestes mesures no haurien de ser, si haurien d'estar garantides. Les escoles haurien de tindre els mitjans. I és això el que estem demanant. Estem demanant una escola pública amb els mitjans necessaris per poder atendre. Perquè l'escola pública és l'única, és un eix vertebrador per garantir la igualtat social. I tot l'altre, que l'existència de concertada el que fa és augmentar les desigualtats. I això ja ho hem donat moltes dades i està aprovadíssim. Aleshores, el títol era què ens hi juguem amb la privatització de l'ensenyament públic? Doncs ens hi juguem molt. En un context com el que estem vivint actualment, de desigualtats, en les aules, evidentment, rebem el patiment d'aquestes desigualtats. Perquè els nens que reps, evidentment, quan es posen allí, han de tindre unes condicions base per poder tenir les condicions per aprendre. Llavors això ho fas amb atenció humana, és evident. No? Si tu, a més, de tota aquesta càrrega que t'estan posant perquè t'estan precaritzant els teus, t'estan augmentant les hores de treball, tot i que aquest hivern vam fer una vaga i vam aconseguir reduir-ne una lectiva. Evidentment, no es donaran les condicions necessàries perquè aquest nen o nena aprengui.
aprengui, perquè això ens passa als adults, si tu no estàs bé, si tu, com ets capaç de concentrar-te per fer un procés d'aprenentatge. I això només es pot atendre amb atenció humana, i és aquesta la que ens està permetent fer el departament. Tot i així, torno a dir el que estava dient. La sanitat avui és digna, els professionals que esteu treballant, i si l'educació pública avui és digna, també és pels professionals que estem treballant i ens estem deixant. Perquè us asseguro que és una feina que no tanques mai la porta. Quan arribem el dilluns, però no de cap de setmana, sinó, bueno, no us haig de dir res a vosaltres perquè també esteu de cap de setmana, però que t'emportes moltes coses cap a casa perquè si no, no pots atendre a la part. Aquesta és la situació. M'heu dit que no estàveu visquent el procés de privatització. Espero que us hagi deixat una miqueta més clar realment l'atac. I el que sap greu és això, perquè l'única manera de canviar-ho és una resposta pública. És el que... Jo faig molts viatges en tren i sento moltes converses. I de converses de sanitat en sento moltes, no? Que mira i tal, i un metge que m'ha ofert que si vaig a la... si en comptes d'això vaig a la mútua, doncs aleshores m'ho fan ràpid, coses d'aquestes. En canvi, d'ensenyament, no en sents, no en sents, perquè es dona aquest factor de que el nen entra a l'aula cada dia. Però crec que també hauria de ser una lluita col·lectiva, una lluita en què ens hauríem de realment donar-nos de el que estem perdent, com a societat, perdent el que és l'educació pública. L'expressió que tu has fet com a persona que deus tenir canalla en una escola i tu dius ara, hòstia, a mi aquest professorat no m'ha informat d'això, d'això, d'això. Clar, moltes vegades el professorat es veu en què hi ha aquesta competència que està generada de manera expressa dins del sistema públic entre les mateixes escoles, perquè al final el que volen és mantenir doncs, una sèrie de... És que és això, eh? De fer front al mercantilisme en què també ens veiem moltes vegades volcades les persones que treballem en centres educatius, no? I generen aquesta competència. Llavors, per tant, tu com a mare, familiar d'una persona, d'una canalla que portis a l'escola, òbviament tu miraràs un projecte educatiu de centre i el projecte educatiu n'hi ha molts i de molt bons, i tal com deia la Marta, sense necessitat de grans envergadures i de tindre ni pissarres digitals ni ordinadors i que cada nen, allò que ens vam veure en el seu moment de l'1x1, que cada nen un ordinador i bueno, allò, la gran nassa a les escoles, vull dir, però clar, al final això d'una escola que sí i l'altra que no, fa que tu com a mare moltes vegades jugui amb aquesta galeria de que tu te sentiràs com a, potser millor com a mare amb la consciència tranquil·la de portar la teva canalla en una escola doncs, que estigui doncs, aquesta innovació educativa. I això, no, però és que juguen molt amb això. No, ja, jo si no haguessin entrat a l'escola on van, hagués anat pagant, o a la Pare Guanyanet o a la Sany, tenia molt clar, però vaig tenir la sort que van entrar on jo volia. Si m'hagués trucat un dels altres dos, no hi haguessin anat. Bueno, doncs per això, jo crec que això és una lluita, jo crec que també, que no només ha de ser de la comunitat d'ensenyants, sinó que sí que realment hem, o sigui, com a famílies que tenim canalla a les escoles, també ens hem de fer nostra aquesta lluita, perquè a Reus precisament hi ha moltes escoles bones, públiques i bones, però tu com a mare, i és el que has dit, és que aquest
aquesta conversa que estem tenint és el dia a dia, el dia a dia. Oh, és que jo només l'hagués portat en aquestes dues escoles. Doncs per què? Perquè no ens dona aquest sistema l'oportunitat que mestres que treballen en una escola en unes circumstàncies socials molt xungues, val? Molt xungues, és a dir, aquest sistema de fer catalanets i catalanetes en una escola i la resta, tot això ho està generant un sistema que fa que els propis mestres es sentin amb les mans lligades i per tant juguin doncs, amb aquesta bona voluntat de l'espai. Bueno, tinc deix una ratlla, és a dir, aquest col·li toca, aquest col·li no toca, etcètera. Hi ha una ratlla que diu des de l'Ajuntament mateixa, per sectors d'educació, que si tu vius a l'Avinguda Mercè Muñoz, al carrer dalt, toquen aquests, si vius a la seda del davant, toquen els altres. No és que... Per sort ara això pot ser que canviï. A veure, això diu, bueno, esperem. Unes altres empreses que estan entrant al sector educatiu són les empreses de màrqueting i comunicació, perquè jo no sé si se'n recordeu fa uns anys, tot això de les portes obertes de les escoles no existia. Això no vol dir que tu com a pare no tinguis dret a anar a les escoles el que fas. Això no és. Però clar, en el fons és una operació de màrqueting. I estan invertint molts diners per ensenyar aquell dia tot el que vulguin que s'ensenyar. Però el que passa allà dins. Perquè nosaltres, jo que estic en un institut públic, nens que hem passat a la privada, privada concertada, després no s'han adaptat allí i tornen cap allà, no? Perquè no s'han adaptat, què vol dir? No es posa les condicions bones perquè digués aquí perquè no és l'alumnat que m'interessa. A banda de les quotes que estan demanant, perquè la concertada, jo no us recomano que aneu a la concertada, però si hi aneu, podeu exigir no pagar res. Podeu exigir no pagar res, perquè està finançada en fons públic. Les coses canviarien, si la gent no sé. Però clar, moltes famílies també, ja els interessa, no? Clar, si seguim el joc, que els meus fills són diferents que la resta, i quan els amics és conviure amb tot el que hi ha a la societat, que és el que es trobaran després, de tot arreu. Ara, si estem disposats a fer classes i classes, aleshores... Però llavors, si vols fer classes i classes, qui paga? No? Perquè ho hem de finançar nosaltres. Què? Hi ha un detall que no s'ha explicat, que lliga molt el context sanitari i l'educació, és aquest nou tractat que s'ha signat, bueno, que ja s'ha aprovat a nivell estatal, que és el CETA. El problema d'aquest tractat és que el greu i el més... la imposició d'un sistema i d'una... diguéssim, un sense retorn, és que tota privatització, aquest tractat preveu que tota privatització sigui irreversible. És dir, irreversible. Això implicaria que qualsevol procés de privatització consolidat seria, no es podia tornar enrere. A l'estat espanyol, en aquest cas, podia ficar excepcions i ell no ha contemplat excepcions de cap mena en l'àmbit educatiu i en l'àmbit sanitari. Això... l'aplicació final de tot això és el que és una liberalització total del sistema, precarització del personal i òbviament una infradotació bàsica associada a interessos, purament interessos, que poden fluctuar d'un moment a l'altre cap a un sentit o cap a un altre. L'altra qüestió que crec que s'hauria de revertir és la massa crítica. Hem de ser molt més crítics amb els conceptes, amb les falses veritats que ens venen, amb les falses veritats que s'han generat aquí amb promocions de Big Data o amb la URB, amb avaluacions de contaminació que són falses. És a dir, al final ens projecten veritats que no són veritats. És a dir, a l'URB hi ha hagut professors de l'URB que han dit que Barcelona World no s'havia d'instal·lar. Hi ha hagut professors que sí que han dit que s'havia d'instal·lar. La referència que s'ha volgut fer mediàticament, quina ha sigut? La URB està d'acord amb Barcelona World. La realitat és que la veritat no es defineix per un valor propagandístic, sinó que es defineix per la voluntat d'adherir-nos al màxim a la certesa. I aquesta certesa no ens la donen els mitjans. Vull dir, no ens la donen els mitjans i no l'han d'assumir des dels mitjans. Per tant, aquesta és la que té de fer. Doncs ha donat els mitjans i allò que deies, i la majoria de professorat de la teva escola no té ni idea de com s'organitza l'escola. No? Això està claríssim. No sé si has anat investigant una mica,
perquè no interessa, perquè els mitjans t'ho estan bombardejant com que no estàs ben fet. A més, el missatge és aquest, no esteu fent bé la feina, que diu que estàs fent una barra, no? No esteu ben fet, i arribem nosaltres a dir-nos com s'ha de fer. No canviarà, segurament a la teva escola hi ha moltes professorat implicat que continuarà fent el que feia. I amb relació al que deies del Z, que sí, però és que ja sense arribar al Z, per exemple, ja hi ha unes condicions pactades, per exemple, amb el que és l'assignació de línies concertades i públiques. Hem viscut des del 2010 també molts tancaments de línies públiques, molts més que de concertades. Això ho vaig viure en primera persona a la Selva del Camp. A la Selva del Camp hi havia dues escoles públiques, una de concertada. Va arribar un moment que van dir que no es podia sostenir de cap de les maneres, no es concertada ni qüestionar-la, i es tanca una de les línies públiques. No, nosaltres qüestionàvem la població, tal. Això es dona no solament a la Selva, a Reus, a Tarragona, etc. Quan hi ha una prematrícula i la prematrícula no arriba a les ràtios que exigeix l'ensenyament per continuar la línia, aquella línia es tanca. Llavors, quan es tanca un P3, implica ja el tancament d'aquella escola. Per tant, quan es tanca un P3 en una escola, vol dir la mort d'aquella escola. Què passa quan li tanquen un P3 amb una concertada? Que això també pot passar. O sigui, l'any passat, aquí a Tarragona, no m'anava on hi era, però van tancar una línia amb una escola concertada. Doncs aquest any s'ha tornat a ofertar. O sigui, l'escola pública la perd per sempre. I l'escola concertada això ja ho té pactat en ensenyament i té el dret a tornar-la a ofertar. Després ja veurem si l'omple, si no l'omple i tal. Però de moment hi és. Llavors, sense arribar al FETA ja tenim un munt de condicions que en aquest moment estan beneficiant les patronals privades, perquè és així, patronals, el 40% de l'educació de Catalunya, en mans de la patronal privada, en detriment de la patronal. Jo t'he així. Visca l'escola pública!